El 14 de març del 44 a.C., la vigília dels Idus, Juli Cèsar es va reunir amb el seu cercle de confiança per sopar. La reunió probablement va començar a mitja tarda i va tenir lloc a casa de Marc Emili Lèpid. Aquest, de 44 anys, era un general fidel a Cèsar i havia estat el seu magister equitum. Lèpid era més un diplomàtic que no pas un general. Els seus èxits en el camp de batalla havien estat tan minsos que mai hagués aconseguit celebrar el seu triomf sense l'ajuda de Cèsar. Un motiu més per estar-li agraït. El seu mandat militar estava a punt d'expirar. A les portes de Roma, concretament a l'illa del Tíber, mantenia acampat l'esquelet d'una legió que hagués pogut canviar el destí de la història. En sopars com aquells, Cèsar declinava seure al mig presidint la trobada. S'estimava més ocupar un extrem del triclini on li poguessin acostar una taula per a tal d'aprofitar el temps i revisar documents, signar cartes o avançar feina. Un altre dels seus homes forts, Marc Antoni, descendent per via materna de la gens Júlia, en aquells moments tenia 39 anys. Havia estat un jove despreocupat, amant de la gresca i la bona vida, però al costat de Cèsar havia aconseguit fer carrera militar i política. És cert que el nomenament de Lèpid hagués pogut desplaçar-lo, però tot indica que aquell any Cèsar tenia intenció de compartir el consolat amb ell. Potser, fins i tot, pensava deixar-lo al govern de Roma i marxar a la conquesta de Pàrtia. Un altre dels habituals en aquells sopars era el gadità Luci Corneli Balb, empresari, conseller, amic i banquer de Cèsar. Es van conèixer a Gades, mentre Cèsar exercia com a qüestor a Hispània. Tots dos tenien llavors 30 anys. S'explica que allí Cèsar va plorar davant l'estàtua d'Alexandre el Gran, al temple d'Hèrcules Melcart. S'avergonyia de no haver aconseguit res destacable, mentre que a la mateixa edat Alexandre ja havia conquerit els confins de la terra. Aquella amistat va ser providencial per ambdós. Cèsar va trobar qui organitzés la seva xarxa d'intel·ligència i financés la seva carrera política, mentre que Balb, amb el temps, es va convertir en el primer cònsol d'origen no itàlic. No podem assegurar la presència de Marc Antoni o Balb, però sembla que en aquell sopar no hi va faltar Dècim Juni Brut Albí, un jove de 37 anys, d'origen noble i amb talent militar, que s'havia convertit en un exitós general amb Cèsar a les Gàl·lies. La seva mare, Semprònia, era coneguda a Roma per les seves idees progressistes, intel·ligència i també pels seus amants, entre els que hi figurava Juli Cèsar. I es deia que podria ser el pare de Dècim. Tots aquests aristòcrates formaven part dels populares, la facció que propugnava un millor repartiment de la riquesa i la fi del control absolut del poder per part dels nobles. De què devien parlar aquella nit? Els va explicar Cèsar els seus plans de conquesta a Orient? Segons autors com Suetoni, Apià o Plutarc, el tema de conversa va girar al voltant de la millor manera de morir. Sembla que Cèsar va donar com a resposta una mort inesperada o sobtada. Sospitaven de cap conjura? Van alertar Cèsar? Pocs es devien imaginar que aquell vespre sopaven amb un traïdor, un conspirador vigilant que no hi hagués cap canvi de plans o que algú pogués estar alertant del que estava a punt de succeir.